un cereal mort i en canvi està brotant per sota, que ara és ni gra ni palla i a sobre pues, és un desastre. Quina manera... Nòrdic que havia d'estar ben i ben granat. Tu l'obres. És una pena. Fixa't quines clapes negres. Però és que n'hi ha que ni així, eh? Cap problema, veus? Aquest arribarà. Aquest arribarà. Aquest té bona... Aquest ja té bona perspectiva de granar bé. Aquí es veu el gra bé. Sembla que no plourà, però bueno, ja t'ho dic, ja ens l'ha fet, eh? I aquí que són les millors terres del Vallès. La realitat pura i dura. Mort, ordi mort i herba que surt a sota, que no serveix ni per farratge ni per gra. És una tristesa. Pistoldó de l'altre camp. Mira't aquest, el blat d'aquell camp regat, directes, però que ja les havien de tenir ja, per comprar, menjar, per no... Això perquè ho vegis bé. Això és farratge que vam collir de l'any passat. El que dic de ser previsors. L'any passat hi va haver bona collita de farratge, bueno, amb aquestes bosses, i es guarda fabulosament bé. I això és un aliment molt bo, això és farratge. Doncs el farratge s'ha pujat un 70% aquest any. Oi, Vic? Aquest sí? Mira, aquesta és una fa. I veus com veien que són xafarderes? Les altres germanes,